I acabam els esports amb unes imatges que donen una mica de fred. Avui s'ha celebrat la darrera prova de la Copa Balear d'Aigües Obertes. Entre els participants hi era el nedador Xavi Torres, que no s'ha volgut perdre la cita. En total, 50 persones s'han llançat de l'aigua des de calor de Son Callos, amb neoprè, per no sentir tant de gelor de l'aigua. Aquests valents han nedat 1.500 metres. El guanyador absolut ha estat Joan Evangelisti i la primera dona, Margalida Cerdà.